tenim amb nosaltres a Gemma Pasqual, que és escriptora. Gemma, molt bon dia. Bon dia. Cal dibuixar escenaris propers perquè els joves s'enganxin veritablement a la lectura? Jo crec que és imprescindible, sobretot si toques temes socials, com toco jo, perquè són temes fantàstics, és diferent. Però crec que si el tema és un tema social, crec que és imprescindible, sí. Has dit que toques temes socials, per exemple, en una de les darreres novel·les teves has tocat el bullying, en una altra dones un missatge de pau amb un trasfons social. Com és que et decantes més per aquí, no? Per intentar fer-los reflexionar i no per fer històries fantàstiques, que és poder una de les coses que més atrauen, no? Els joves així, a simple vista. A veure, a mi m'agrada molt els joves, i m'agrada escriure. I clar, a mi m'agrada escriure dels temes que em preocupen. I molts altres companys, evidentment, fan altres coses, temes fantàstics, s'agrada, però jo m'ho passo molt escrivint, investigant temes socials. Aleshores, jo he descobert que als joves també s'interessa, perquè ells, si ho penses bé, consumeixen música d'adults, pel·lícula d'adults, i el món dels adults també és una cosa que dins de 2 o 3 anys ja és un món d'ells. Aleshores, no puc deixar d'escriure coses, doncs això, com el que has dit del bullying, o la galeria, o el que siga, perquè a més tinc la gran avantatge, que és fantàstic, de poder anar als instituts i a més parlar d'això, i fer una mena de xerrades i de col·loquis, i això em manté molt en contacte amb ells. A mi m'agrada molt. Vols que, la teva intenció és que raonin, que pensin, que reflexionin, però sense caure en un excés de moralitat, no? Que això potser els espanta una mica. No, i perquè pense que ells han d'arribar a les seues conclusions, saps? Evidentment volem que siguin sempre, tots estem de part dels bons, no dels dolents, però pense que si tu dibuixes uns personatges en què es passen diferents coses i bé, dibuixes els nens, per exemple, d'una guerra, com pateixen, o a un nen que està patint, a una nena que està patint bullying, ells ja ho veuen, no cal que ho expliques en paraules i es facis un discurs. No només els nens i els joves s'han enganxat als teus llibres, sinó que la crítica i el món literari en general sempre ha respost molt bé. Tens una llarga llista de premis, no?, al teu currículum. A què creus que és degut? Ai, no ho sé, això sí que no ho sé. Jo estic molt contenta. A mi, el premi que més vull de tots és el primer que m'han donat els bibliotecaris valencians, el Samaruc, perquè va ser una gran empenta per continuar escrivint, no? Però no ho sé, això depèn del jurat, depèn de la gent. Jo estic molt agraïda, la veritat que sí. I sempre és un estímul, no, això? Perquè veus que el que fas agrada i... Sí, perquè pensa que el treball de l'escriptor és molt solitari, no? No saps mai, i més quan fas apostes tan arriscades com jo faig de vegades, que ben posi i després pensar, ai, mare de Déu, on m'he ficat, no? Pot ser, no sé. I després que agrada als nens, que agrada als mestres, que els donen premis, això és molt gratificant. Jo sempre ho dic que soc una escriptora privilegiada, no? Perquè a mi no em fa patir gaire l'escriptura, sinó tot el que em dona són bones coses. Abans has comentat que fas xerrades a escoles i per nens, per joves. Tens una llarga trajectòria també en animació lectora, no?, en incentivar-los. Sí, a més per mi és molt important, perquè ja no és per animar-los a que llegeixin ells, que també és important, que coneguen a l'autora, que també és molt important, que sigui una autora en català, un referent català, també ajuda a la normalització lingüística, sinó per mi, perquè pensa que les novel·les que jo faig són per als joves, i aleshores els joves ja no tenen res a veure quan jo era jove, perquè jo ja tinc 41 anys, i necessito veure-los, com es mouen, què parlen, per a crear els meus personatges. Per trobar aquest punt que dèiem d'empatia, no? Doncs clar, potser una gran font d'inspiració són ells mateixos. Sí, per suposat. Veure què els mou, què els preocupa, què els inquieta. Exacte, sí. Com t'inspires i et documentes per crear els teus llibres? Doncs vas i una mica coneixes persones que els hi han passat situacions semblants. Per exemple, ara deies que per escriure aquest llibre de llàgrimes sobre Bagdad et vas documentar en blogs i amb diferents materials, i per escriure La mosca, assetjament a les aules, per exemple, vas parlar amb algú que hagués patit en primera persona el bullying o...
La mosca, la veritat és que és un exemple molt diferent de tot el que he fet fins ara, perquè jo no volia fer un llibre sobre el bullying. No volia, perquè no volia patir, i no sé per què les meves novel·les sempre mentre s'investigue de patir. Però els nens de l'escola de la Masia em van demanar que fera un llibre sobre el bullying, que ells volien que ho fera. I aleshores, va ser mentre s'estava presentant una animació lectora, ells mateixos m'han suggerit el tema, i es veia que, val, faria un llibre sobre el bullying si ells m'ajudaven. Volia saber el seu punt de vista, no? No el punt de vista d'un psicòleg ni d'un mestre, sinó d'ells. I aleshores entre tots vam començar a buscar la història de Joaquín, que acaba de suïcidar-se, el nen aquest d'on arriba, vam buscar en internet, ells m'explicaren històries que havien sentit, perquè per sort aquells nens de que el pare no havien patit bullying o no... I ells destriaven també el gra de la palla, del que semblava una broma pesada, i anaven parlant-ne. I això crec que va ser molt bo per al llibre i em va donar una visió molt distinta que potser si l'havia fet jo sola, saps? Ja per acabar, què tens dins el calaix guardat per publicar properament o alguna idea per començar a treballar? Doncs mira, ara eixirà pel setembre, suposa, el llibre que va ser el Premi Mallorca, que és La relativitat d'anomenar-se Albert, que és un llibre que va sobre l'Einstein, sobre paradoxes matemàtiques, que el publica Barcanova i és una miqueta diferent al que he fet fins ara, perquè m'apetia fer una cosa diferent, no? Tant de patir, i era hora... I em vaig ficar en el món de les matemàtiques. I com que aquest llibre ja està acabat, tinc 2 idees al cap i no sé per quina decidir-me. Perquè tinc al cap una novel·la que ja la tinc molt avançada, que va sobre la violència contra la dona, però no m'acaba d'agradar el to que li he agafat. Aleshores, I és per joves també? Sí, per joves, a mi m'agraden molt els joves. I després tinc una novel·la que la tinc tota acabada en el meu cap i sempre em ve al cap quan desapareix alguna nena, com ara la Marta, aquesta nena d'Andalusia. Sí. Però perquè pense que potser són les protagonistes de les meves novel·les, les nenes que veig en els instituts, no? Però em fa por començar-la, no vull patir, i això que ja dic, que sigui posar-me a acabar-la, no? Aleshores estic ahí i ja veurem què és el que surt. Per què et decantes? Sí. En tot cas, sigui per una o sigui per l'altra, et desitgem moltíssima sort amb tot, Gemma Pasqual. Moltíssimes gràcies per atendre els nostres micròfons. A vosaltres. Gràcies.